Un dels objectius prioritaris del Pla d'Actuació Municipal de l'actual Junta de Govern és el de convertir la Tèxtil Racé en un gran espai per a la cultura popular i associativa i per al foment de la creació i la formació artística. Un objectiu que passa per la reforma de l'espai ubicat al costat del casal La Fusteria i que necessita d'una profunda remodelació molt costosa. Per tal de poder assumir aquesta despesa, l'Ajuntament de Cardedeu ha decidit subhastar dues parcel·les de titularitat municipal, ubicades a la zona industrial del carrer Mugent, al polígon sud, i provinents de la cessió de l'aprofitament del sector urbanístic. Fa uns anys es va desenvolupar un sector, diguéssim, al nord del polígon sud, al sud del poble sec, i es van rebre, perquè la llei d'urbanisme diu així, aquestes parcel·les per aprofitament mig. L'Ajuntament ha adquirit en valor un 10% del desenvolupament del sector, de forma totalment gratuïta, és a dir, per tenir altres propietaris i el desenvolupar el sector i urbanitzar allò. Són una taula de compensació i l'Ajuntament passa a rebre allò. L'objectiu és que aquest espai de la Tèxtil Racé es converteixi en una petita fàbrica de cultura, però la despesa necessària es calcula entorn als 2 milions d'euros. D'aquests, pràcticament la meitat arribarien a través del finançament de la Diputació de Barcelona. L'altra meitat s'espera obtenir majoritàriament de la venda d'aquestes parcel·les i d'altres subvencions. El que no volem és un muntant tan important de més de 2 milions d'euros, segurament, o segurs 2 milions d'euros, doncs haver-ho d'afrontar a base de préstec municipal, perquè això faria pujar l'endeutament. Per tant, estem fent aquestes diferents fórmules i creiem que aquesta part doncs, podria venir perfectament de les parcel·les, que a vegades això estaran en ús i esperem que s'hi puguin instal·lar doncs, noves empreses en pocs anys. Per determinar el preu de sortida des de l'Ajuntament de Cardedeu s'ha realitzat una tassació que determina quin és el preu de mercat. A partir d'aquí s'esperen rebre diferents ofertes que millorin aquest preu inicial, que està al voltant dels 400.000 euros per cada parcel·la. Les persones o empreses interessades podran presentar propostes fins al proper dia 2 d'agost.